cap discussió, a tot arreu tractant com volen mesament, les filles de pel calant en tot ocasió. Filles, senyores, no fumen allà, i no malparlen els joves tampoc, i de 12 a 1, quan a missa es va, cap d'ells per fortuna us trepitjarà. Oi que sí? És així? No, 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 diu aquell senyor que si mou el dit burgantí que no és així. Sempre una dama li cantava als joves amb tots els llocs de molt burguís i aglomeració, com els teatres en debuts de grans comèdies, els carrers cèntrics cap als arcs i les